Només sortir a l'escenari ja queda clar que no som davant d'un concert convencional. I és que la nord-americana Annie Clark, amb el nom artístic de Saint Vincent, fon les seves dues personalitats en una posada en escena que barreja de forma explosiva les seves coreografies calculades d'aires robòtics i grans dosis de rauxa espontània. I feel totally feral and out of control. Very emotional, but also kind of alien, a little bit evil, very violent, and often I'll come off stage and not remember what had happened. I amb un punt de connexió amb la dansa de Pina Bausch, de qui ha après a caure literalment sobre l'escenari. I have bruises just all over my body, left, right, but I like it. I don't care. Performer de depurada tècnica a la guitarra i veu solvent, té en el concepte de tecnologia i d'electrònica la base del seu show i del seu quart disc. Mesos després del seu pas pel Primavera Sound, ara a l'Apolo, en la distància curta, Saint Vincent ha tornat a seduir amb la seva proposta elegant i sofisticada. I amb un rock alternatiu tan inclassificable que a ella mateixa li costa d'etiquetar. Art rock or something, but that also sounds incredibly pretentious and I don't mean it like that. You know, it's like Ismael Martín, TV3, Barcelona.